Carnaval al bosc. Al bosc hi havia una festa de disfresses. El cargol hi estava convidat, però no sabia quina disfressa posar-se. El cargol es va trobar amb la papallona, que li va dir: «Cargol, aniràs a la festa amb aquesta disfressa tan lletja?» El cargol li va contestar: «Papallona, no és pas una disfressa. Això que porto és casa meva. A més, tu tampoc vas disfressada». «A mi no em cal cap disfressa. Com vols que amagui aquestes ales tan boniques que tinc? Tu sí que hauries de disfressar-te, ja que no ets tan bonic com jo», va dir la papallona. «Deixa'm, presumida, aniré a la festa com a mi m'agradi», va dir el cargol molt trist. De sobte va aparèixer un follet que s'ho estava mirant tot amagat darrere d'un arbre. «Hola, cargol, què et passa? Per què estàs tan trist?» «No puc anar a la festa. Soc lleig i cap disfressa em queda bé», va dir el cargol. «Això no és veritat», va respondre el follet. «Jo et faré anar més bonic que un sol». El follet va treure un pot de pintura i amb un pinzell va pintar de groc la closca del cargol. «Mira't bé, mira't a l'aigua. Ets un cargol d'or i sembles un sol», va dir el follet. «Oh, gràcies, follet del bosc. És una disfressa magnífica», va dir el cargol. El cargol va arribar a la festa quan el ball començava. Formigues, marietes i escarabats estaven bocabadats mirant la papallona presumida i les seves ales meravelloses. Ella somriu i porta una corona de reina. Però quan s'acosta el cargol, tots queden impressionats. És la disfressa més bonica que han vist mai. El cargol sembla un sol que roda per terra.